treballat a la realització d'aquesta exposició, que ha estat integrat per l'Aitor Roger, pels voluntaris Albert Jalil i Quim Grabolosa i per un servidor. En nom d'aquest equip vull donar les gràcies al patronat de l'hospital per haver-nos donat l'oportunitat de poder treballar en aquesta exposició. Per nosaltres, personalment i com a servei municipal, ha estat un honor haver fet aquesta petita contribució a la celebració del centenari de l'edifici de l'hospital. Com vostès saben, l'arxiu és bàsicament un servei de gestió de documentació, de gestió documental. Però, de fet, mai hem defugit la funció de difusió cultural que també ens encomana la llei. En aquest sentit, ens hem dedicat a difondre el patrimoni que tresorem, però també a col·laborar amb institucions i associacions de la nostra ciutat, i aquest n'és un cas. En segon lloc, vull comentar-vos que aquesta senzilla exposició està integrada bàsicament per aquests 8 plafons informatius, per un catàleg, per una cronologia, que és aquesta que teniu aquí darrere, i per diversos elements informatius. Un passamà, un cartell, un roll-up o una informativa que és allà a l'entrada i també per una pancarta que està a la façana de l'edifici. Pel que fa a aquests plafons informatius, comentar-vos que en són 8 i que el que intenten és reflectir tant l'evolució històrica de la institució com algun dels trets característics i definitoris de la personalitat del Sant Jaume. Bé, el primer, que és aquest, l'Hospital Sant Jaume de la Caritat de la Sanitat, intenta reflectir com han anat canviant les funcions de la institució al llarg del temps, al llarg de més de 600 anys. Després hi ha el de les Germanes de Sant Josep, bé, tot el tema de l'arribada de les Germanes i com es fan cura dels malalts en un moment de molta necessitat i com cada vegada són un dels puntals de la institució. Tot un altre plafó dedicat al nou hospital, com no, és el del centenari, és el de l'any 13, com l'hospital passa de dintre vila en aquesta zona més airejada, més higiènica, amb un nou edifici, ja amb tot un tema de medicalització, que abans pràcticament no hi havia estat. Llavors, un altre plafó dedicat a l'evolució de l'hospital, de l'any 13 a l'any 95, on intentem reflectir els moments més importants d'aquests anys, de tot aquest segle XX. Un plafó, com no, dedicat al personal i als voluntaris, dels recursos humans, que sempre han estat importantíssims per qualsevol institució, actualment per aquesta. La qüestió de la festa al Sant Jaume, com el Sant Jaume ha viscut tots aquests moments de festa, fent especial atenció a la festa del Sant Jaume i també a la tradicional visita de Reis. Tot un plafó dedicat a la relació de l'hospital amb el seu entorn, amb el poble, amb la ciutat, amb Blanes, que l'hem titulat Un poble al costat del seu hospital, i finalment un recull gràfic. Bé, de fet, aquests plafons no són res més que una síntesi del treball més llarg i acurat que sobre aquests temes hem dut a terme i que es pot resseguir a través del catàleg que tinc entès que després tots podreu recollir, que és en aquest mostrador. Pel que fa al catàleg, només comentar-vos que són gairebé unes 50 pàgines i que conté tot el que bonament hem pogut treballar sobre la institució i també conté un bon recull fotogràfic sobre l'edifici i les persones que han deixat la seva bona manera de fer. Amb tot, no em vull estar de demanar-vos que no us agafeu el catàleg com una història completa de l'hospital. Com diu el president del patronat a la seva presentació del catàleg, aquest només suposa una aproximació a la institució. No és res més que això, una primera aproximació. Precisament, mentre hi estàvem treballant, el que ens hem adonat és que, mentre remenàvem documentació i bibliografia, que la història d'aquesta institució de més de 600 anys d'antiguitat mereix ser estudiada amb molta més cura i deteniment del que a nosaltres ens ha estat possible fer-ho. Ens n'hem adonat d'això.
Llavors esperem que en un moment o altre nosaltres o altres interessats això ho puguin abordar. Per finalitzar, només demanar